Molt benvinguts, comencem un nou programa de Cuina de Prop. M'acompanya el Parra, però avui no ens ha portat no, cap actor ni cap actriu, però molt millor. Què vols dir, molt millor? Home, la Lídia, què? També com altres. Home. Bé, com sabeu, que el restaurant Cal Parra de Sant Cugat ha patrocinat al llarg d'uns quants programes a unes quantes estrelles del teatre català i les ha posat entre els fogons. Avui no fem precisament cuina d'actor, sinó que portem a l'estrella de Cal Parra. L'estrella més brillant de Cal Parra, la raó per la qual els clients de Cal Parra venen cada dia més, la raó per la qual Cal Parra és un lloc on es menja molt bé. I aquesta estrella fulgurant de l'univers de la cuina és la Lídia. Jo! Molts dels santcugatencs el coneixereu perquè ha estat a un munt de restaurants al llarg de la història. Ella és de la Floresta i sempre ha corregut i ha portat, és veritat, no és d'aquí, però ha viscut a la Floresta, i ha portat la seva art per diversos restaurants a Sant Cugat. I ara, el lloc definitiu, Cal Parra. Lídia, endavant. Aquí estic, amb tots vosaltres. Sí? Sí, sí, a punt. No? Sí. Abans de començar, si et sembla, donem la benvinguda no? al nostre públic, que a més avui venen aquestes les àvies de la residència Sant Salvador. Molt benvingudes a totes. Molt de gust, eh? I espero que us agradi molt. Com sempre, tenim aquí amb nosaltres, entre el nostre públic, a l'Eduard de Cruzat, molt benvingut. El David de la cooperativa Bellaguarda, molt benvingut també. Gràcies. I a la nostra dietista, la Esther Navarro, molt benvinguda també. Bé, ara sí, Lídia, explica'ns què prepararem avui. Avui prepararem una brandada de bacallà amb pasta de full, gambes i gratinadet al forn amb formatge. Ingredients que necessitem bacallà, per fer aquesta brandada? Mira, bacallà és imprescindible. Patates bullides amb pell i després ja les pelarem. Les gambes ja que estan una mica fregides, una cocció molt curta, perquè cada vegada és més important, les coses poc fetes. Una mica molt poqueta, mantega, oli, crema de llet, formatge ratllat, la pasta de full i podem començar a treballar. Comencem. Primer posarem l'aigua perquè bulli. Quan l'aigua estigui ben bullint... Que gairebé ja la tenim, sí, oi que sí? Sí, ja la teníem una mica calenta. Ara li posem el bacallà i és molt important que el bacallà no es cogui gaire, És com si l'escaldéssim, que canvi de color, i en quan hagi canviat de color, que es posa blanc, deixa de ser transparent, ja el podem treure. Mentrestant, teòricament podríem anar bullint les patates, però les hem portat bullides perquè tarden molt d'estona. Les pelarem i barrejarem les patates i el bacallà amb un bol. Doncs comencem a pelar les patates, si et sembla, Lídia? Sí, ara mateix. Vale. Mentre anem a parlar amb l'Eduard, donem pas a la secció de Mentre cuinem. En el programa anterior ja parlaven que cada estil de cervesa no, té el seu propi got. Avui ens has portat diferents gots una altra vegada. Més copes. Tenim més de ceràmica, aquesta també que és diferent, no? Sí, aquesta és la copa de la Westmalle, és una cervesa trapista. Te'n recordes que alguna vegada hem parlat de les cerveses trapistes, que són cerveses fetes pels monjos de l'ordre religiosa trapista, i si et fixes, per exemple, aquesta també és una copa trapista, i aquesta també. Què tenen en comú aquestes dues copes? Boca molt ampla, molt oberta, perquè hi hagi una formació d'escuma molt important. Són escumes que han de ser molt gruixudes, amb molts aromes, són cerveses amb un punt fruitat, amb un punt com a fruita dolça, i que desprenen molt aroma. I aquesta copa també permet aquesta formació d'escuma i l'aguanta. A més, són copes en forma de calze, és una típica forma de calze, i com que són religiosos, doncs una mica recorda els calzes de les celebracions religioses, no? Una mica per aquí van els trets, tot i que la forma ajuda a la formació de la cervesa. Per exemple, tenim l'Alef, que si et fixes també és una copa similar, és una cervesa abadia, i el concepte continua sent el mateix, no? Copes molt amples que ajuden a la formació de l'escuma, igual que la de Maretsos, que aquesta ja la vam portar una vegada. Sí. Maretsos és una abadia que està a Bèlgica i que, tot i que no fan la cervesa, que la cervesa la fa una altra fàbrica, els monjos de Maretsos continuen fent les seves copes de ceràmica tradicionals. I pel final hem deixat aquestes dues virgueries. Aquesta copa és un clàssic. És la copa de la Quack,
Quack és un fabricant belga, i aquesta copa ens trasllada a la història de que els antics carruatges, quan anaven els cotxers, quan anaven per les seves diferents parades recollint i deixant gent, representa que portaven, la llegenda ens diu que portaven aquest moplet empotrat en el carruatge. Llavors, quan arribaven a la següent parada, treien el got, l'omplien i així el portaven, i era la manera de que la cervesa no els hi caigués de les mans. No? Actualment hi ha alguns bars a Bèlgica que, quan demanes una copa de quac, perquè aquesta copa val un dineral, quan demanes una copa de quac, el que fan és que en el sostre hi ha una corriola amb un cordill, sí, i un cistell, baixen el cistell, deixes una sabata, pugen la corriola i quan tornes la copa et torna la sabata. Però no te'n vagis, hi ha més d'un que porta un joc de sabates per fotre, sí, la copa, sí. I després tenim aquesta darrera. Això és una cervesa molt nova, és de finals de l'any passat, té 6 mesos. És el corn del bosc dels penjats. És una cervesa molt nova que ens acaba d'arribar i podem pensar que té una certa similitud amb la copa de quac. Doncs bé, quan aquesta copa va sortir al mercat, els senyors de quac es van enfadar una mica i els van denunciar per plagi, i ara hi ha tot un espectacle judicial a Bèlgica entre aquestes dues companyies. Aquesta és una gran companyia, aquesta és una cerveseria molt petita, i tenen ara un litigi molt important sobre aquestes copes, no? Perquè se senten plagiats i copiats. A veure què diu la justícia. A veure què passa. I si et sembla, sí, bé... Sí, sí, la vull tastar, no? Ja. Veurem, a més et diré que és tan nova que jo encara no l'he tastat, aquesta cervesa. Sí. Bé, com que aquesta copa té una forma una mica especial, haurem d'investigar com servir-la. Jo d'entrada aconsellaria no posar-la així, sinó posar-la més aviat de costat per evitar una formació excessiva. Perquè és la primera vegada. És la primera vegada que la poso, aquesta cervesa. Sempre provocant espuma, sense por. Bueno, sembla que no és molt complicat. I vinga. Dona, sí, com totes les bones, dona aquest punt afruitat, però com també una mica espaciat, això, aquells punts de pell de taronja, bueno, una blond clàssica. Veu-la de costat, perquè si veus de punta, quan a l'aire torni, te la fotràs, sí, per sobre. Sí. Així, eh? Sí, sí. Ai, ai, ai. No ho vaig a viure. Sí, no? Està molt bona. Doncs vinga, deixem-la al puesto. La cervesa... Ara la deixarem, no, tastar, també, sí, una mica, per aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Alvar. Gràcies a tu, Alvar. Tot un món de cerveses. La Lídia encara continua, no? Parlant... Esperaré per dates i després anirem a per una llet. Al públic, si volen aprofitar per fer-li qualsevol pregunta del plat o del que sigui a la Lídia, si m'avisen, poden aprofitar per... Si voleu dir-me alguna cosa, m'ho dieu. Però les patates en sabem tots, eh? I a més si estan bullides. Hem de treure tot l'ullet, que no quedi... És un plat ràpid de fer? Sí, bueno, jo crec que és fàcil, eh? És fàcil? Sí, és un plat bastant fàcil. A Calparra suposo que també el poden trobar. Sí, i tant. Trossegem una mica les patates. Sí, per aquí al fons tenim una pregunta. A veure, passem el micro cap allà, Calparra. Per què les patates s'han de bullir amb pell? Pregunten que per què les patates s'han de bullir amb pell. Perquè aguanten més el sabor, no es desfan, queda més bo, molt més bo. Tenen un altre gust, sí. Oi que sí? Sí. Home, si les vols fer sense pell, les fas sense pell. I també les podries fer al forn, si volguessis, no? Vull dir, cadascú. Però jo les he fet tota la vida. Ara estic pelant un all, que serà molt important per aquest plat. Perquè només posem. Sí, perquè no sigui massa fort de gust. Ben trinxadet, ara aquesta aigua la llancem. No tenim un escorredor.
Sí. El tret? Bueno, no caldrà. No. Posem l'oli a escalfar. I l'oli és un oli verge d'una cooperativa, sí, cooperativa que es diu Bellaguarda. Després parlarem amb el David, que ens explicarà com sempre. Un bon oli que no té un gust massa fort, que es pot utilitzar perfectament per aquest plat. L'oli l'escalfem sol, sense res. El bacallà s'està refredant perquè si no el puc tocar. I mentrestant, doncs, trinxarem aquest all ben petit, ben petit. Aquest gabinet és una mica massa petit. L'all és molt important en aquest plat, perquè li dona un toc molt, molt de gust, molt, molt saborós. Però el no pot tapar el gust del bacallà, si n'hi posem molt... Hem de posar... Sí, amb mida. I ara no sé si podré tocar el bacallà, em sembla que sí. Sí? Si no, si veieu que el bacallà té una textura que està cuit però no està molt cuit? Està tovet, es desfà, veieu? És molt important que el bacallà estigui en aquest punt. Li traiem la pell i el posem a sobre la patata. Mentre anem afegint el bacallà, anem a parlar amb el Maria Rosàs i a veure quin és el vi que ens recomana per acompanyar aquesta brandada. Per exemple, estaria bé. Doncs avui, per acompanyar aquesta brandada de bacallà amb aquesta certa intensitat d'all i gambes i formatge, doncs el que hem decidit és anar-nos una miqueta més lluny i en concret hem anat a aterrar a terres de Xile, justament a l'hemisferi sud. Bé, i hem anat allà doncs, per portar-vos un vi d'una bodega catalana. Santa Digna forma part doncs, de l'ampli portafoli doncs, que Bodegas Torres tenen arreu del món. És una empresa catalana molt ambiciosa doncs, que ja fa molts anys ha anat envaint altres territoris per elaborar els vins doncs, més adients, no? Ja sigui en aquest cas Xile, ja sigui Àsia, Catalunya, els Estats Units... Però en aquest cas, doncs bé, com us comentava, ens hem anat a Xile. I per què? Pues, bueno, molt senzill. La raó és doncs, que Torres, Miguel Torres va aterrar a Xile cap a l'any 1980 i va comprar un petit terreny, unes 100 hectàrees, doncs, que les va comprar precisament doncs, perquè són una terra que una de les grans particularitats que té és que són el terreny, o sigui, el cep allà no passa mai la filoxera. Aquella... I llavors són ceps únics, ja que la cordillera dels Andes doncs, va evitar que aquest bitxet, no, doncs, que es menjava les arrels dels ceps, doncs arribés a Xile. No? Llavors, aquesta és una de les grans particularitats dels vins d'aquella regió. I un altre fet que caracteritza molt aquest vi doncs, és que està fet en una vall on els contrastos tèrmics són abismals. La temperatura de dia és molt alta, mentre que la temperatura de nit és bastant, bastant, bastant baixa. Això ens afecta molt en el raïm i en aquest cas doncs, ens expressa molt, doncs, ens dona unes notes i uns aromes molt vius, que en aquest cas ens recorden al Barcoc i sobretot a Mango. No? És un vi amb fet de Chardonnay, que no ho havíem comentat encara, amb el que ens aporta molta més estructura. Ja no són aquests vinets tan lleugerets i tan frescos per acompanyar doncs, alguna mariscada, sinó que aquí, doncs, com tenim condiments amb més cos, ja sigui la patata, l'all, el que hem intentat, el formatge també és un condiment doncs, que té certs greixos, hem buscat doncs, que la beguda doncs, l'acabi d'acompanyar amb aquest aspecte doncs, en quant a estructura. No? I per això m'he agafat en primer lloc la varietat Chardonnay i en segon lloc aquest Miguel Torres doncs, per aquesta singularitat i peculiaritat doncs, que té el fet d'estar fet en aquesta zona. No? Bé, esperem que us agradi, és un vi doncs, que crec que s'ha de gaudir. Aquest no fa falta que estigui tan fred com altres vins blancs joves. Aquest sobre els 11 graus seria el correcte prendre'l. I res, esperem que us agradi i que el disfruteu moltíssim. Com sempre, ens podeu trobar a les nostres xarxes socials, ja sigui Facebook o Twitter. I recordeu doncs, que tots aquells
que vingueu de part del programa Cuina de Prop tindreu un petit descompte en tots els vins que hem anat recomanant al llarg de tots els programes. Bon profit i salut! Tenim el bacallà sobre la patata, sí. Afegim aquest all picadet i tenim l'oli roent. L'afegim a sobre l'all i el bacallà. Que crepiti, eh? Ho heu sentit? I ara això amb una mà de morter, perquè abans no es feia ni amb minipímer, es feia amb la mà de morter. Aquí farem una mica amb la mà de morter i després el minipímer. Però com que també hi hem d'afegir crema de llet, mentre ho anem batent, escalfarem la crema de llet. Bueno, ja tenim la crema de llet calenta i l'afegim aquí mateix. I com que ja ens hem modernitzat la cuina, ara li passarem el minipímer, eh? Que no cal destrossar-se el braç. Mentre ho preparem i anem passant el minipímer, aprofitem i fem la secció de l'ou ferrat. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. El Jordi ja està a punt, no? Estic preparat. Posem una mica d'oli abans d'agafar l'ou. A més, utilitzem oli verge extra ecològic de la cooperativa de Granyena. Un oli suau, que no sigui molt fort. Val? Després, els ingredients que faré servir és a l'ou, que serà si l'agafem ja, la podem uns d'aquests de la Imma, un bol, li posarem una miqueta de trufa ratllada per sobre i una miqueta de parmesano. Que bo, no? Perfecte. I jo el bol ho faig servir perquè m'agrada que l'ou quedi sencer. Sal, m'agrada posar-la també aquí abans de posar-la. I la poses abans, perquè normalment sí, sempre no, la poses després. Bueno, sí, cada un, sí. I l'oli ben calent, com ara, que no cremi. Aquí comentaven que guanyaràs, eh? Bueno, per aquí. I ara el futur és que treure'l d'aquí sense que s'esperi. El trec jo. Pugem cap aquí. Ai. Bueno, no passa res. Perquè és un ou que l'ha tapat amb ralladura de trufa i una miqueta de ralladura de parmesano. També molt sutil, eh? Vull dir, a l'ou és el que ens menjarem, no? Bé, i ara sí, el posem aquí al davant, que farem fotografia, la penjarem, com sempre, a la nostra pàgina de Facebook, i que votin, que posin m'agrada, i si guanyes, ens vindràs a fer una recepta. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Jordi. Vinga. Polleria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres tres establiments dels mercats Torreblanca i Perassant de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.polleriasimma.com. La Lídia, sí, ho has passat tot pel... Ja ho he passat tot pel minipímer. Tenim una pasta ben espessa i ara anem a preparar la pasta de full, que la brandada anirà a sobre. La desenrotllem, si podem. La tenia al revés. I s'ha de punxar, perquè si no la pasta de full s'infla i no hi pots posar res a sobre. Agafem una forquilla i la punxem ben punxadeta. També quan la posem al forn li haurem de posar un pes a sobre, perquè per molt que la punxis sempre s'infla una mica. Aleshores, mira, així mateix la posem en una safata i ara necessitaríem un pes, que jo he vist aquí unes safates que m'aniran bé, no, aquí no. Per posar-ho aquí a sobre. Sí. Val? El forn el tenim calent a 200 graus i ja podem posar la pasta de full a dins. El temps és relatiu, perquè hi ha forns que escalfen més que altres. Aleshores, jo aconsello deixar la pasta de full al forn 6 o 7 minuts, treure-li el pes, mirar-la i segons estigui ja la podem... No, l'hem de destapar perquè s'acabi de fer i agafi color. Perquè mentre està tapada amb el paper no agafa color. Es cou, però no agafa color. Molt bé, doncs mentre esperem aquesta estoneta anem a parlar amb la nostra dietista perquè ens expliqui a veure com podem fer aquest plat encara més saludable. El
nostra dietista, l'Esther Navarro. Avui a la secció de Fonaments de la Bona Salut ens parlaràs d'aliments que són rics en calci. Tenim aquí alguns, no?, que els tens aquí preparats. Sí, doncs, Alba, aquí tenim doncs, els més representatius, els aliments rics en calci, doncs, com la llet i com el formatge, que nosaltres coneixem perquè estan en aquesta part d'aquí, sí, de la piràmide. Són aliments molt proteics, procedents de l'origen animal. En canvi, avui el que vull és presentar-vos un altre tipus d'aliments, també molt rics en calci, però que no es troben aquí, es troben a aquesta baix de la piràmide. Mm-hmm. Són d'origen vegetal. Ens podria sorprendre, fins i tot, veure que hi ha similituds amb el nivell de proteïnes que té el formatge, per exemple, un formatge fresc o semicurat, amb un kefu, que és una espècie de tofu que deriva igualment de la soja. D'acord? El que m'agradaria molt puntualitzar és que si nosaltres tenim un dèficit de calci, el que hem de fer és incrementar el magnesi. És un altre mineral que es troba sobretot en aquesta franja d'aquí. Amb un pa integral, amb la farina integral, doncs hi ha una proporció molt interessant de magnesi. Aquest magnesi el que fa és ajudar a absorbir la vitamina D, de manera que aquest calci sí que el fixarem a través de la vitamina D i del magnesi, que a més ens aporta col·làgen. Molt bé, Esther, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Proper programa, no, ens continuaràs explicant, no, diferents cosetes. Les alternatives que tenim. Alternatives per encara doncs, fer millorar, sí, el nostre àpat més saludable. Sí. Molt bé, doncs gràcies. Ja tenim la pasta, no? Sí, ja tenim la pasta de full. Ha agafat color. Ha pujat una miqueta, però ja queda preciosa. I ara veig que no ens cremem. I ara necessitarem, per poder-la tallar bé, un ganivet una mica més gros que aquest, eh? Amb serra. No, però aquest també va bé. I fem la reacció segons la gana que tinguem. De moment, gana, per aquí? De moment farem uns tastets, eh? No. Veus? Més o menys aquesta mida. Li posarem la brandada per sobre, que la tenim a la nevera refredant una mica. I això és un detall, eh? Una gambeta a sobre, formatge ratllat i el forn. Aquí hi ha gratina. Exacte. Posem el forn. El torno a obrir. Sí. Sí. Vale. I ara no sé posar en marxa. Ho deixem gratinant, que ja ho tenim preparat. Exacte. I mentre donem pas a la secció dels olis, a veure què ens explica avui el David. Olis 1921, oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. Podem identificar diferents tipus d'oli, no? I avui ens parlaràs de la classificació, que a més depèn directament del grau d'acidesa que tingui cada oli, no? Exactament, la classificació està feta en base a el que tu dius, el grau o l'índex d'acidesa, que l'únic que ha de representar és els grams que tenim d'àcid oleic, que és el component majoritari d'un oli d'oliva, respecte a una mostra de 100 grams d'oli en total. Aleshores, atenent aquest tipus de grau o d'acidesa, tenim que, per exemple, els olis d'oliva verges extres es classifiquen tona tal perquè tenen una acidesa com a màxim de 0,8 graus. I, a més, tenen una altra característica, és que només destaquen d'ells el fruitat, l'amarg i el picant. No tenen defectes des del punt de vista organolèptic d'un panell de tast. Aquest seria el primer tipus, seria el primer tipus de la classificació. El segon tipus serien els olis d'oliva verges, que tenen una acidesa compresa entre 0,8 i 2 graus com a màxim, i a més que presenten algun tipus de defecte organolèptic. I això què voldria dir? Això voldria dir com, per exemple, degut a un maneig inadequat de l'oliva quan la portes al molí, que puguin agafar fongs, que puguin agafar olors, es puguin avinagrar, etc. Això normalment un catador professional d'un panell de tast ho detecta. Potser nosaltres ens costaria molt, però un catador sí que ho sabria. Tercer tipus. El tercer tipus seria, diguéssim, un oli que també que s'obté, que té una graduació superior als 3,3 graus, que és el que s'anomena l'oli llampant. Aquest oli s'ha de refinar necessàriament perquè no és comestible com a tal, un cop s'extreu.
Entonces, quan, si aquest oli, diguéssim, es refina, obtens el que s'anomena l'altra tipologia, que és l'oli refinat. Que aquest seria ja el quart tipus. El quart, com a molt, arriba una acidesa de 0,5. I aleshores, el que es coneix com oli d'oliva acostuma a ser una barreja entre aquest oli d'oliva refinat i l'oli d'oliva verge. I en funció de les proporcions que li poses, pots tenir un oli d'oliva suau o un oli d'oliva intens. D'aquí ve, no? Aquesta... D'aquí ve. I un grau com a molt de fins a un grau i mig. O sigui, l'oli d'oliva, diguéssim, comercial, en el fons, és un oli refinat que prové d'una barreja de l'oli llampant refinat i d'un oli d'oliva verge. I finalment, hi ha una altra categoria d'oli, que el que es fa és, un cop obtingut l'oli principal, moltes vegades de les restes que tens, sobretot de la pinyola, s'obté el que s'anomena un oli de pinyolada, o un oli d'orujo, que aquest també es refina i tens un oli de pinyolada o un oli d'orujo refinat. Aquest també s'arriba fins a una acidesa aproximadament de 0,5 com a màxim. I aquesta seria la classificació dels olis d'oliva, 6 tipus, en funció del grau d'acidesa. En tot cas, sempre l'oli, diguéssim, de categoria superior seria en aquest cas el verge extra, perquè a més no té defectes, o en el seu defecte el verge, que té algun defecte. Molt bé, David, doncs moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I en el proper programa encara ens continuarem, no? Ens veiem i ens explicaràs més cosetes. Anirem parlant de més coses sobre el món de l'oli. Gràcies. A vosaltres. Ara ja sí ho tenim gratinant, sí, no, ja? Sí, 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 ara ja està. I ja podem emplatar. Perquè no cal que s'assequi molt, s'ha de gratinar lo justet. He de dir-vos, ja ho heu vist, que he posat una gambeta. I ara també us diré que això ho posarem aquí en una safata per després cadascú que serveixi el que vulgui, però si s'ha d'emplatar un per un, es pot posar una guarnició. Un full de roure ben net i les fulles grosses, amb una vinagreta de marmelada de maduixa, sal i pebre. I repassem, Lídia, els ingredients que... Mentre ho anem emplatant, repassem els ingredients. Val, doncs mira, la base és la pasta de full, el que porta a sobre és el bacallà i la patata bullida, a la llet picat, tot remenat amb un bon oli verge ecològic i una miqueta de sal sempre i crema de llet, tot ben barrejat i que la massa, si ho has de fer amb una cassoleta, la pots fer menys espessa. Si l'has de posar sobre la pasta de full, ha de ser una mica més pesant, perquè si no s'escapa pels cantons. I poca cosa més. Aquests ingredients, i hem vist que molt ràpid hem tingut aquesta... Sí. I abans que el públic ho tasti, us recordem que estem d'aniversari i fem un concurs. Abans l'Eduard us ha recordat, us ha comentat el del merchandising i nosaltres també tenim aquí totes aquestes olles de brau, o sigui que si voleu participar es fa entrant a la nostra pàgina de Facebook de Cuina de Prop i allà trobareu totes les indicacions i si no també venint aquí de públic aquí amb nosaltres. El públic ja ha començat a tastar la brandada de bacallà que ens ha preparat avui la Lídia de Cal Parra i els anem a preguntar a veure què ens diuen. Mira si m'ha agradat, que si vols demà torno. Home, tornarà, no? Jo espero que sí que torni. Demà mateix. Molt bona, ben està. És la condimentació i després com està feta. És que no m'havia menjat mai de brandada. Mai l'havia tastat? No, no. No sabia ni com es feia ni l'havia tastat tampoc. Però li ha agradat. Molt bona, sí. I vostè se l'ha acabat tota rapidíssim. Tot, en un moment. Això vol dir que està, què, boníssim. Boníssim. I els ha agradat venir de públic aquí a Cuina de Prop amb nosaltres? Sí, sí, tant. Per aquí també li ha agradat, no deia? No, la segona vegada que venim. Fins aquí m'ha arribat Lídia i també el Parra que ens acompanya en aquest comiat. Molt contenta d'haver estat amb vosaltres i d'haver-vos conegut i espero tornar un altre dia. Esperem que sí que tornis i com sempre fem, hem estat parlant amb el públic que és qui mana al final i, bueno, volien repetir algunes, o sigui que això també boníssima senyal. Em sap greu no haver-ne portat més. Bueno, però també han dit que a veure si van a Cal Parra també a tastar-ho. Això és el que esperem, que ens vinguin a veure. Moltíssimes gràcies a tu, Lídia. Adeu i fins molt aviat a tots. A tu també, Parra, gràcies. Apa, adeu i fins aviat. I a vosaltres també moltes gràcies i fins la propera.